aquesta unitat estiguem treballant la contracció. La contracció en valencià és quan les paraules a, de i per s'uneixen amb els articles el o els. Què passa quan trobem aquestes paraules i van seguides d'aquests articles? Bé, doncs que es produeix una contracció. La contracció simplement és que s'uneixen per a que es faci més còmoda la seva pronunciació. Per exemple, si jo dic me'n vaig al cotxe, el que estic fent és una contracció, perquè en realitat el que estic dient és me'n vaig a el cotxe. Quan tenim aquestes dues paraules juntes, ja hem dit que es poden contraure, es deuen de contraure. Per tant, seria més correcte dir me'n vaig al cotxe. De la mateixa forma, ocorre amb la paraula de, que podríem dir jo soc del València, per exemple. Jo soc de el València. Seria més correcte dir en aquest cas jo soc del València. I en el cas de la paraula per estaríem en la mateixa situació que diríem me'n vaig a per el meu me'n vaig a per el cotxe. Torno a repetir el cotxe, però dona igual. Seria per el cotxe. Seria més correcte dir en aquest cas me'n vaig a pel cotxe. Com podeu veure, són una fusió, per dir-ho així, d'aquestes dues paraules. A més el seria al, de més el seria del i per més el seria pel. Val? En canvi, el que tenim és que hi ha un moment en el que la contracció no es fa, hi ha un moment en el que la contracció no es fa, i és quan es produeix una situació en la que la paraula a requereix de la contracció, com així, per exemple, però va seguit d'un substantiu, en aquest cas que comença per vocal. Al començar per vocal, l'article també requereix que s'apostrofe. Aleshores guanyaria l'apòstrof. Si tenim la possibilitat de posar un apòstrof, en aquest cas no es faria la contracció. Per això la primera paraula, el substantiu, deu de començar en vocal. I ara després m'estendré un poquet en això quan parlem de l'apòstrof. Per exemple, així hauria de ser a el aula. Podríeu pensar que és al aula, però no és al aula, sinó és a l'aula. Ahí no es faria contracció. De la mateixa forma, amb la paraula de, no és del illa, sinó seria de l'illa. No es faria la contracció. I amb la paraula per, no seria pel amor, sinó seria per l'amor. Per exemple, sempre teniu que tindre en compte que el substantiu, si comença amb vocal, sempre guanya l'apòstrof. I ara parlant de l'apòstrof. Bé, anem a centrar-nos un poquet en l'apòstrof. L'apòstrof és molt senzill, és simplement que quan tenim l'article el més una paraula començada en vocal o amb h, sabeu que la h és muda i donaria o faria com si fos una vocal, o sonaria com si fos una vocal. Així tenim, per exemple, uns exemples: escut, àguila i invent. Clar, l'article el té que concordar en gènere, per això és masculí, amb la paraula que siga masculina, no? En aquest cas tenim el escut, seria l'escut. Anem a ampliar-ho i a fer-ho, si ens deixa. Val. Tindríem que
el escut no seria el escut, sinó que es faria un apòstrof, l'escut. No seria l'àguila, sinó seria el àguila, encara que sembla que és una paraula femenina, va precedida de l'article el i també s'apostrofaria l'àguila perquè comença en vocal, el més vocal. I el invent no seria el invent, sinó que seria l'invent, perquè és l'article el, és molt important que recordeu que és el, més la paraula començada en vocal o h. Bé, així ara tenim que també existeix una possibilitat d'apostrofar la paraula de més paraula començada en vocal o h. I tindríem, per exemple, estiu, no seria d'estiu, sinó que seria d'estiu. D'apòstrof. Estalviar, comença per vocal, d'estalviar. Escapar, comença per vocal, d'escapar. I un got d'aigua, no seria d'aigua, sinó que seria d'aigua, també aniria apostrofada. Molt bé, però ara anem a una part que és la part un poquet més complexa, però que si espereu analitzar paraula per paraula veureu que és senzill d'analitzar. I és quan estiguem parlant de la paraula la, de l'article la. L'article la s'apostrofaria sempre i quan la següent paraula comence per vocal o h. Fins ací direu, és igual que abans. Sí, exactament, és igual que abans, sols que hi ha una excepció. Hi ha unes excepcions i això és important. Excepcions vol dir que sempre s'apostrofarà a no ser que, en este cas, la paraula que vaig després de l'article la comence per i o u, i amb h o u amb h, àtones. I què vol dir això? Doncs bé, anem a utilitzar com a exemple algunes paraules i ho veureu més fàcil. Per exemple, universitat. L'article que correspon a universitat seria la universitat. Però, si nosaltres vegem la norma, la més paraula començada en vocal o h hauria d'anar apostrofada, per tant ser l'universitat. Però per què no és l'universitat i en canvi no s'apostrofa? Doncs per aquesta excepció, perquè comença per u i és àtona. Recordem que les síl·labes àtones són les que no són la síl·laba més forta, és a dir, la síl·laba forta seria la tònica i les síl·labes àtones serien la resta. Anem a separar-la sil·làbicament a veure si és així. Tindríem u, ni, ver, si, tat. És una paraula aguda, no apostrofada perquè no acaba en vocal, ni vocal més n o vocal més s, bueno, no n, en in, i per tant la síl·laba tònica estaria sí i la resta serien àtones. Dit això, tenim que aquesta u seria àtona, per tant seria part de l'excepció d'aquesta regla. Comença per la, però la paraula seguida comença per u àtona, per tant no s'apostrofa, se quedaria la universitat. Anem a veure una altra que m'agrada a mi molt. Història. Història. Bé, aquesta paraula també és la història.
i ens preguntem, bé, és la història o l'història? Si seguirem la norma, seria l'història, aniria apostrofada. La més paraula començada en vocal o H. Vegeu que comença per H. Bé, però anem a l'excepció que diu que les paraules que comencen per I, H-I, àtona, no s'apostrofa i en aquest cas es complix is, to, di, a. Què passaria? Que la síl·laba tònica estaria ací, on té l'accent, i la resta serien àtones. Per tant, aquesta seria una síl·laba àtona, comença per H-I, àtona, i l'excepció diu que no s'apostrofa. Per tant, seria la història. Anem a veure una que sí que s'apostrofaria. Illa, per exemple. També m'agrada molt aquest exemple. Illa. Diríem la illa o l'illa? Bé, segons comença per I, podríem pensar que és una de les excepcions, però no. Per què? Perquè I, ja, ací la síl·laba tònica sí que és la I, mentre que la àtona és ja. Per tant, ací no es compliria l'excepció i sí que entraria dins de la norma que diu que l'article la més la paraula començada per vocal o H sí que s'apostrofa. Per tant, aquesta estaria mal i la paraula correcta seria l'illa. Bé, i com tots els exercicis de gramàtica i ortografia, podríem dir que s'aprenen millor si es practiquen. Així que agafeu els exercicis, feu-los, corregiu-los i si teniu algun dubte ja sabeu. Ací teniu ajuda per al que necessiteu.